ens parlarà Joan Benach, que és coautor del llibre aquest que teniu aquí, que és La sanitat està en venda, i després Albano Dante, que és periodista, director de la revista Café amb Llet, que s'ha fet famós per la, bàsicament perquè li han posat una denúncia que li demanen 20.000 euros per haver fet un vídeo que es diu el robatori més gran de la història de Catalunya, on denuncia això, un robatori que s'està fent a la sanitat. L'actualitat del tema sanitari, vaja, diguem que creiem que està molt sobre la taula, i pobres de nosaltres que no estés, perquè realment s'estan prenent les mesures, que segurament les pitjors mesures en tota la història, en tota la vida, crec jo, de tots els que estem aquí. Diguem, mai s'havien atrevit a fer pagar, fer-nos pagar d'aquesta manera la sanitat i fer i disminuir, entrar en una cadena de disminució de drets tan ràpida com s'està fent. Per tant, creiem que el tema aquest és molt important i molt oportú, el llibre aquest de La sanitat està en venda. Jo, sense enrotllar-me més, passo la veu primer a Joan Benach, que segur que us ho explicarà molt més bé. Bon dia a tothom. Espero que se'm pugui sentir bé amb el tema acústic. Bueno, abans que res, moltes gràcies, doncs, per haver-me convidat a fer aquesta xerrada, aquesta presentació del llibre, en el qual intentarem, doncs, donar unes quantes de les pistes més importants que pensem són clau per parlar de salut pública, de sanitat pública, en relació a tot el que està passant, que, com bé s'ha dit, com ha dit el Ramon, és d'una gravetat realment molt important. Abans que res, doncs, dir dues paraules solament sobre l'origen del llibre. Per què fer un llibret sobre el tema de la salut i de la sanitat? Doncs la raó bàsica és, com tantes altres coses de les que estem vivint, per un tema de la indignació, no? Les polítiques neoliberals, les retallades, les mentides, la situació escandalosa que estem vivint dia sí i dia també en relació, doncs, a la salut i a la sanitat, ens van fer pensar que necessitàvem, doncs, també posar en clar algunes idees que fossin il·lustratives o que poguessin ajudar d'alguna manera a tot el moviment social que s'ha aixecat i que està lluitant, doncs, per defensar la sanitat. Nosaltres, al fer el llibre, hem tingut alguns objectius fonamentals. El primer, un objectiu de divulgació. O sigui, hem volgut donar que el llibre fos una eina, fos un instrument per poder ajudar a explicar algunes de les idees que en salut pública són importants de conèixer, que a vegades no es coneixen del tot bé. La segona, una mirada crítica, és a dir, una visió, doncs, crítica d'algunes de les coses que es diuen o que s'han anat dient i que cada dia se'ns repeteixen als medis de comunicació. I en tercer lloc, que el llibre fos també un instrument, una eina per l'acció. És a dir, que també hem dedicat un espai a plantejar quines són les coses que ens semblen que estratègicament poden ajudar que el moviment i que els grups, els molts grups que estan lluitant avui dia per defensar la sanitat pública, puguin també tenir alguns instruments, algunes idees, doncs, per aquesta lluita. És un llibre fet conjuntament amb els meus companys d'experts en salut pública, Carles Montaner, Gemma Tarafa i Clara Valverde. I bàsicament el que faré, doncs, en aquests minuts, espero no allargar-me massa i així podem tenir temps primer a parlar el meu company i després a tenir un debat, el que intentaré fer serà cobrir una mica tres coses. Intentaré, per una banda, donar algunes
algunes idees d'informació que penso que poden ser útils. Després parlaré del tema de la privatització i de les estratègies, de les principals estratègies neoliberals, algunes molt conegudes, altres potser no tant, i en tercer lloc d'algunes de les coses que s'han de fer o que penso que són claus a fer des del punt de vista també de l'acció. Des del punt de vista de la informació, sí, des del punt de vista de la informació, el tema primer que s'ha de dir, com sabem molt bé tots, és que la salut és un dels temes més importants que probablement cada persona té quan una persona pensa en els seus problemes de la vida quotidiana. Tots els problemes són importants, evidentment l'educació és molt important, però perdre la salut és un tema d'una dimensió realment molt important. Inclús morir-se per problemes lligats a l'atenció sanitària o temes lligats a la salut, doncs evidentment és un tema molt delicat i molt important. Ara bé, una de les qüestions que a vegades no veiem prou clar, potser, és que la salut és un tema personal, però també és naturalment un tema col·lectiu. És un tema de grups socials, és un tema de gènere, és un tema de classes socials, és un tema de territoris, etc. Per tant, des d'aquest punt de vista, hem d'entendre que la visió que contínuament en els medis de comunicació se'ns repeteix una i una altra vegada, que ens diu que la salut és un tema personal, és un tema d'estils de vida i de més, és una visió molt incompleta, molt errònia realment, de com es produeix, com es generen els problemes de salut. La salut és un tema, bàsicament, o en molt bona part, un tema col·lectiu. I això té a veure amb els temes lligats a la salut pública, o el que a vegades anomenem la salut col·lectiva. La salut de tothom. Això és el tema que ens hauria de preocupar socialment, la salut de tothom, la salut de totes les persones. Clar, una altra cosa ben diferent i important, però diferent, és la sanitat pública. La sanitat pública és l'atenció sanitària, els serveis socials i sanitaris que una societat té per tal de proveir, per tal d'ajudar que les persones que estan perdent la salut o que l'han perduda puguin tenir la possibilitat de tenir un tractament adequat, de tenir les accions necessàries per recuperar la seva salut. Si per tant parlem de quines són les causes fonamentals de la salut pública, de la salut de tots, de la salut poblacional, el que hem de dir clarament és que, contràriament al discurs dominant que se'ns dona una i una altra vegada, i això cada dia ho veiem, les causes d'això no són genètiques, les causes d'això no són els estils de vida i les causes d'això inclús no són l'atenció sanitària. Les causes de la salut col·lectiva són causes socials, el que avui dia anomenem determinants socials. I això, el que vol dir això, és que el que les mesures que pren un conseller de Sanitat o un ministre de Salut són molt importants, però també són molt importants les que decideix el ministre d'Economia o el conseller d'Economia, o les polítiques que es fan sobre la vivenda, o sobre l'educació, o sobre la redistribució social, o sobre tantes i tantes coses, i tantes accions polítiques que es prenen diàriament. Totes aquestes coses són decisives per la nostra salut. Per tant, això és un tema que cal dir-ho, cal recordar-ho a vegades, perquè si no ens n'oblidem clarament del que està passant o del que pot passar. Si nosaltres agafem, posem per cas, per posar un sol exemple, una treballadora de la neteja que té un problema d'asma laboral, doncs podríem dir que el seu problema de la salut és el fet d'haver estat exposada a productes químics. Bueno, però això no és la causa del seu problema laboral o del seu problema de salut, oi? Tenir un asma laboral es deu alhora, per exemple, a ser una treballadora precària. I quan tu ets un treballador precari o una treballadora precària, tens més probabilitat, hi ha més probabilitats durant la teva feina, de patir condicions de treball en les quals doncs sigui més fàcil estar exposat a productes químics o productes que poden augmentar el teu risc de tenir mala salut. O, per exemple, de tenir menys protecció. O, per exemple, que hi hagi moltes menys probabilitats de que hi hagi inspeccions laborals i moltes altres coses. Nosaltres en salut pública solem parlar d'aquests determinants, d'aquestes causes socials, com les causes de les causes. Les causes socials, les causes polítiques també,
que produeixen que les persones tinguin menys o més o menys probabilitat de tenir exposicions a riscos que finalment danyaran la seva salut. Bé, tot i que l'atenció sanitària, per tant, cal dir-ho, no és el factor més important de la salut pública, perquè no ho és, són els factors socials. L'atenció sanitària és molt important i la gent ho sap molt bé. Quan una persona està malalta, naturalment, necessita suport, necessita el suport de metges o d'infermers o d'infermeres o de psicòlegs o una atenció hospitalària, una operació, etc. etc. Des d'aquest punt de vista, l'atenció universal, l'atenció pública que hem aconseguit en el cas de Catalunya i en el cas d'Espanya a lo llarg de moltes lluites durant dècades, i cal no oblidar-ho, ningú ens ha regalat la sanitat pública, no ha caigut del cel, no ha caigut de ninguna part. La sanitat pública, com tantes altres coses, és un guany que s'ha aconseguit després de moltíssimes lluites. Recordem, per exemple, que en el cas de l'Estat espanyol, com es va aconseguir la Llei General de Sanitat el 1985, que per primera vegada, teòricament, d'una forma molt massiva, va permetre aconseguir aquesta quasi universalitat. Amb un sistema pagat amb impostos directes, amb un sistema quasi universal, com dic, amb un sistema d'un nivell de qualitat, com després parlarem, prou elevat. L'atenció sanitària universal, tots els estudis ho diuen, tota la investigació històrica de polítiques de salut, etc., ens diu que l'atenció sanitària pública és més equitativa que l'atenció sanitària privada. No hi ha cap dubte d'això, ningú pot posar en dubte aquesta qüestió. I per tant, és absolutament flagrant que se'ns bombardegi amb notícies, amb informacions que ens diuen que la sanitat privada, doncs és millor o, com es diu moltes vegades, és més eficient. No hi ha cap prova d'això, al contrari, els estudis ens mostren una i una altra vegada que la sanitat pública no solament és més equitativa, que ho és clarament, sinó també més eficient. És a dir, que per un cost inferior aconseguim més coses, aconseguim més bons resultats. I pensem que tant Catalunya com Espanya tenim una despesa, diguem-ne, tenim un nivell de riquesa que no és el mateix que els països europeus més rics, però si no estem tan lluny d'això, però en canvi tenim una despesa sanitària pública i una despesa social clarament inferior. És a dir, que estem destinant molt pocs recursos, relativament parlant, a la sanitat. I per tant, tot això que se'ns diu que la sanitat és insostenible i és una sanitat, diguem-ne, que estem gastant més del compte, etc., com després posaré més èmfasi, és absolutament fals, són absolutament mentides, com es pot constatar pràcticament per tots els estudis, els informes, etc., que s'han fet i que s'estan fent. Naturalment, això no vol dir que tenim una sanitat pública que no sigui millorable. És molt millorable, inclús abans de que comencés la crisi econòmica sota la que estem vivint. Ens gastem molt en hospitals i molt poc en atenció primària. Ens gastem molt en farmàcia i ens gastem molt poc en serveis socials i sanitaris. És a dir, hi ha un camp de millora enorme, però això no vol dir que no sigui una sanitat pública, doncs, com dic, equitativa i eficient. El cas més flagrant que conec i que es coneix a la literatura també de la manca d'eficiència i d'equitat que produeix l'atenció privada, naturalment, té lloc als Estats Units. Els Estats Units és el país més ric del món, o el més poderós del món, en molts sentits, en termes militars, en termes mediàtics, en termes en molts sentits. Els Estats Units es gasta bastant més del doble del que es gasta Espanya o Catalunya en atenció sanitària. Als Estats Units viuen potser uns 300 milions de persones, 50 milions de persones no tenen cap accés a la sanitat. Cap accés a la sanitat. I 60 milions de persones més tenen un accés incomplet. Per què? Perquè la sanitat depèn de si tu tens feina i pots pagar-te una assegurança privada pagant. Si tu tens diners i pots pagar, doncs tens una assegurança. Si no pots pagar, et quedes sense res, com els hi passa, com dic, a molts i molts milions de persones.
Això què produeix? Produeix molts desastres en termes de salut, produeix que es calcula que cada any hi ha entre 50 i 100.000 morts degudes a no tenir un sistema sanitari públic als Estats Units. Bé, per què doncs aquesta situació tan injusta de que se'ns està venent un dia darrere l'altre un sistema sanitari privat amb una sèrie de retallades tan intenses com el que s'estan patint i se'ns diu, com dic una vegada i una altra, que el sistema públic és poc eficient, que és insostenible, que la gent abusa del sistema públic, és a dir, aquí el que se'ns diu és que la gent està, diguem-ne, cometent un abús i que s'utilitza molt, sistemes d'urgències i coses d'aquestes, de la qual, d'altra banda, tampoc hi ha cap prova com a societat que això sigui cert. El que és veritat és que hi poden haver casos i anècdotes i casos específics que això té lloc. Bé, el sistema sanitari públic està, per tant, davant d'una ofensiva neoliberal que no és nova. Des dels anys 70 i 80, progressivament, s'han anat fent accions per tal d'intentar passar d'un sistema sanitari públic a un sistema sanitari privat. Hi ha els estudis del Banc Mundial dels anys 80 i dels anys 90, ho deien així. O, per exemple, ho deia així un conegut informe que als anys 90 va ser bastant conegut i sortia molt a la premsa, que es va dir l'informe Abril Martorell, no? El nom d'un ministre que en aquells moments pertanyia a UCD. No és una cosa nova, per tant. El que passa és que les estratègies neoliberals de privatització de la sanitat pública s'han trobat amb un gran aliat, i aquest gran aliat és la situació de xoc econòmic que viuen molts països, especialment a Europa, en aquests moments. I això fa que mitjançant una sèrie d'estratègies, que ara enumeraré les més importants, se'ns estigui cada dia fent una acció que ens conduirà, si no som capaços d'aturar-ho, ens conduirà en molt poc temps a tenir o a tenir un sistema públic molt i molt degradat. Quines són les estratègies neoliberals més utilitzades? Són tres, jo crec. La primera és la paraula. La paraula, el que cada dia se'ns diu, les declaracions que cada dia se'ns repeteixen una i una altra vegada als medis de comunicació, que són molt importants i continuen sent molt importants. Penseu que cada nit hi ha potser 18-20 milions de persones que estan veient el Telenotícies, de diverses cadenes, no? De diverses cadenes de televisió. Cada dia hi ha un intent de rentat de cervell bastant massiu en relació al tema de la sanitat. I a més amb informacions que són, diguem-ne, són quasi còmiques, no? Perquè les declaracions del govern del PP i del govern de Convergència i Unió són quasi còmiques. Se'ns diu que se'ns instaurarà el copagament perquè la sanitat pública continuï sent gratuïta. Se'ns diu que convé retallar els immigrants perquè així mantindrem una sanitat universal. I se'ns diu que cal retallar per fer una sanitat més eficient. És a dir, són absolutament contradiccions contínues. És un discurs de la por, és un discurs que cada dia se'ns intenta crear por a la ciutadania. És un discurs que mitjançant una tàctica de tanteig, és a dir, es fa un passet endavant, un passet enrere, primer diuen una cosa, després la desmenteixen, després tornen a dir la mateixa cosa però augmentada, etc. És una tàctica, diguem-ne, que podríem dir de gota malaia. És una tàctica de gota a gota, cada dia, anar fent un passet més. Si a nosaltres ens posen un xorro d'aigua davant de la cara, naturalment doncs, que ens mullem i això ens provoca una reacció immediata i volem doncs, fer alguna cosa, no? Però si cada dia ens van donant una gota darrere de l'altra, potser no ens n'endurem tant. I aquesta és part de l'estratègia doncs, neoliberal que s'està fent. Els exemples d'això són infinits. Cada dia en veiem, diguem-ne, moltíssims. Un dels exemples el va donar fa uns quants mesos el conseller d'Economia, Andreu Mas-Collell, quan en una conferència davant del Cercle d'Economia acabava la seva xerrada dient que això del sistema públic, feia una metàfora, són com els gasos, que s'expandeixen, però que hi ha límits d'això.
i que els llocs on el sistema públic no el pot expandir més, doncs té que haver una altra cosa, i naturalment l'altra cosa és el sistema privat. I de fet ell acabava amb aquesta paraula dient, parlant amb els empresaris i dient: el sistema públic ja no dona més de si, aprofiteu, els hi deia, aprofiteu-vos d'aquesta situació. I això era com acabava aquesta conferència, oferint-lo amb els empresaris que tenia davant seu, no? L'altre, per exemple, l'altre molt coneguda explicació que s'ha donat molt recentment i que és escandalosa també, és per exemple el conseller de Sanitat català, el senyor Boi Ruiz, quan ens ha dit també en diverses ocasions i per la televisió, pels diaris, en entrevistes contínuament, que això de la salut és un bé privat. Així ho ha dit. La salut és un bé privat, contradient tot el que acabo de dir i també tot el que he dit des del punt de vista del que és la salut pública o dels factors socials. I inclús tinguem la barra, perquè això jo crec que cal la barra, i en qualsevol país, diguem-ne, democràtic i decent, aquest senyor hauria ja dimitir, tinguem la barra de dir que les mútues privades són la solució, o són una de les solucions. I això ho ha dit públicament per la televisió i pels medis de comunicació. Aquesta, per tant, és la primera de les grans estratègies que utilitza el neoliberalisme, els poders econòmics i polítics, per tal de vendre'ns, per tal de treure'ns, per tal de robar-nos la sanitat pública. La segona gran estratègia és una estratègia bastant oculta, però que cada dia, afortunadament, estem veient més, que són les estratègies lligades a la gestió i a l'empresa. Són estratègies del que es podria dir una privatització des de dintre. En lloc de fer una privatització, si tu fas una privatització des de fora, tu compres un espai d'alguna manera i te'l quedes. Però aquesta és una privatització més amagada, més oculta, en la qual hi ha moltes tècniques, hi ha moltes maneres, moltes tàctiques de fer aquestes coses, no? Per exemple, una d'elles és la fragmentació i la segmentació, per exemple, de l'ICS, com s'ha fet. O, per exemple, les noves tàctiques que el nou decret llei del PP acaba d'imposar, i dic que acaba bé, acaba d'imposar, perquè s'ha aprovat en un Consell de Ministres, un d'aquests divendres fa molt poques setmanes, sense debat públic, i que ens portarà, bàsicament, a passar d'un sistema universal de sanitat a un sistema d'assegurances, bàsicament, i on, com està sortint també als medis de comunicació, desenes i desenes de milers de persones, per exemple immigrants irregulars, no tindran sanitat pública, no? Per tant, la gestió, la fragmentació, les retallades, els copagaments o els repagaments, com realment és millor i com s'ha dit, els incentius i tantes altres tècniques que s'estan utilitzant ens porten a aquesta privatització des de dintre, aquesta privatització oculta. I la tercera tàctica, ja l'he mencionat també, la Iaia l'ha esmentat, que bàsicament té a veure amb les lleis. Les lleis són molt importants al nostre sistema polític i, per tant, aquí efectivament se'ns dona una situació en la qual se'ns intenta imposar passet a passet. Penseu que la primera gran onada de canvis sanitaris es va produir a finals dels anys 90, en un hospital a València, l'Hospital del Cid, es va produir el primer gran experiment per intentar promoure l'atenció sanitària privada per part del govern del PP a València, i des d'aleshores, com diu, la situació de xoc econòmic que se'ns fa creure que tenim intenta imposar una i una altra vegada aquest model nou. És un model que a més està plagat de conflictes d'interessos per totes parts. Cada dia apareixen els medis de comunicació, però no gaire espai, això sí, els conflictes i els interessos que tenen molts polítics amb la indústria, els grans conglomerats nacionals i internacionals que tenen molts i molts interessos amb la indústria farmacèutica, amb la indústria de la tecnologia sanitària, amb la indústria dels grans hospitals i de més. I en aquest sentit, la manca de transparència que té, i específicament aquí parlo del sistema català, és un dels problemes més greus. La situació va cada dia endavant, cada dia està empitjorant, i una de les coses que està ja damunt de la taula i que també el conseller Ruiz ja ho ha dit,
és la probabilitat, la possibilitat de l'exempció fiscal de formar part d'una asseguradora privada de la sanitat. És a dir, que si tu formis part d'això, et trauran, diguem-ne, fiscalment, tindràs una sèrie de beneficis. Tot el qual promou i promourà que a poc ens anem allunant de la bastant important, bastant bona, com he dit abans, sistema sanitari públic i universal o un sistema privat. Un sistema que serà, si no som capaços de detenir-lo, un sistema que serà un sistema dual. Un sistema privat pels que puguin pagar-ho i un sistema de beneficència quasi de caritat per la gent que formi part de la gran massa de la població. Com deia, com va dir el polític socialdemòcrata Olof Palme fa molts anys, un servei per pobres sempre serà un pobre servei. Un servei per pobres sempre serà un pobre servei, un servei de poca qualitat. I és que hem d'entendre que la sanitat pública i la sanitat privada són com vasos comunicants. Tu, si vols fer negoci amb la sanitat privada, hi ha molta gent interessada en això, tens que desmuntar la sanitat pública, o tens que baixar la seva qualitat, o tens que atacar-la, o tens que denigrar-la, si no, no pots imposar la sanitat privada. La sanitat privada, l'únic avantatge que els estudis mostren que té, bàsicament és el confort, dona un major confort, i les llistes d'espera. Però fins ara, com tots sabem, tots els polítics, tota la classe mitjana i la classe alta s'han anat a la sanitat pública quan ha volgut tenir un servei davant d'un problema seriós de sanitat. Una operació seriosa, una operació greu, la gent s'ha anat a la sanitat pública perquè globalment parlant ha sigut una sanitat de qualitat, una sanitat per tant doncs, que, com dic, cal defensar. Bé, quines són, i ja vaig acabant, quines són les respostes que des del nostre punt de vista doncs, s'han de donar per tal d'aconseguir mantenir i millorar el sistema de sanitat pública. Doncs amb el llibret hem també intentat en un capítol doncs, explayar-nos amb algunes de les estratègies, algunes de les tàctiques que els nous moviments socials de resistència per la sanitat, per l'educació i per altres coses estan promovent molta esperança avui dia. I dic molta esperança perquè efectivament són moviments molt valents, són moviments democràtics, són moviments molt independents que cal, que haurien, penso jo, de qualificar-se el màxim possible per tal de ser el més efectius possibles. La sanitat pública és essencial, defensar la sanitat pública. Hi ha moltes desigualtats socials, moltes, però és de les més sagnants segurament pensar en el fet de que tu et moriràs abans o de que tindràs malalties que no hauries de tenir per no tenir un sistema social i una atenció sanitària que sigui pública, que sigui universal i que sigui equitativa. Hem de defensar-la i hem de millorar-la i, per tant, per fer-ho això, per lograr això, cal uns moviments socials encara més forts, més cohesionats i que puguin ser el més incisius possibles, penso jo. Jo crec que aquí les dues maneres que em semblen claus de fer una acció que sigui el més efectiva possible són bàsicament de dos tipus. Hem de tocar més la butxaca, el tema econòmic als grans poders, i aquí estem parlant del tema dels poders econòmics i el tema polític, i hem de tocar més la imatge d'aquests poders, la imatge, el prestigi, el simbolisme, tot això que apareix als medis de comunicació i que quan els poderosos o els polítics de torn veuen les notícies, doncs ràpidament canvien o tendeixen a canviar una mica el discurs. I en aquest sentit, jo crec que els nous moviments socials que s'han aixecat en els darrers temps estan aconseguint una cosa molt important, estan aconseguint lluitar i, com diuen molts dels eslògans que es veuen a les manifestacions, perdre la por. Jo crec que perdre la por és una de les qüestions més importants que s'està aconseguint. Hem de perdre tots la por, hem de perdre tots la por de dir el que pensem, de lluitar en els nostres llocs de treball, de lluitar al carrer, de lluitar on faci falta,
per tal de dir les coses alt i clar. Ara bé, perdre la por no és prou. Jo crec que hem de fer un passet més enllà. Hem d'aconseguir, com moltes lluites socials i polítiques al llarg de la història ens han ensenyat, hem d'aconseguir no solament perdre la por, sinó hem d'aconseguir que els poderosos tinguin por. I per tal de que tinguin por, l'única manera, o de les dues maneres que jo crec que són més efectives, com acabo de dir, són les que he dit, tocar-los la butxaca i tocar-los la cara, o tocar-los la imatge. Aquestes dues són dues de les estratègies que crec que els moviments han de pensar, han de reflexionar a fons per veure, ja ho estan fent, naturalment, per tal de ser el més efectius possibles. La privatització de la sanitat és una privatització que correspon a una política de classe, a una política de classe social. I això cal tampoc no oblidar. Estem davant d'una situació que no té a veure amb un tema lligat al diàleg social o aquestes coses del consens que tantes vegades ens diu. Des del meu punt de vista estem davant d'un conflicte, d'una lluita, que hem d'anomenar lluita de classe, un conflicte social que probablement en els propers mesos i en els propers anys seguirà augmentant. I això no és una cosa del passat, com a vegades se'ns diu. Diguem-ne que els grans poderosos del món i també del país ho saben molt bé. Ho saben molt bé els grans banquers, ho saben molt bé els grans empresaris, ho sap molt bé, per exemple, el tercer home més ric del món, el senyor Warren Buffett, que segons la revista Forbes, del fa poques setmanes, acumula una riquesa de 44.000 milions de dòlars. No? Doncs bé, el senyor Warren Buffett, amb unes declaracions fa uns mesos, ell ho té molt clar. Ell deia molt clarament que estem davant d'una lluita de classes, que efectivament estem davant d'una lluita de classes, i que el que està passant és que la seva classe, la classe dels poderosos, és la que està guanyant. Ho deia així de clar, ho deia amb unes declaracions que s'han fet bastant conegudes amb els medis de comunicació. En aquest sentit, jo crec que hem de fer una mica la recepta que ens recomanava un conegut geògraf i sociòleg anglès, David Harvey, quan ens deia també fa un temps, en una entrevista, deia, si això sembla la lluita de classes i veiem que és la lluita de classes i que li hem de dir lluita de classes, el que hem de fer és posar en peu novament la lluita de classes. Jo crec que aquesta, des del meu punt de vista, des del punt de vista polític, és segurament és l'única o serà de les poques maneres en les quals podrem sostenir, podrem tenir els nostres fills, els nostres nets, d'aquí 10, 20, 30, 50 anys, podrem dir que teníem i que tenim i que tindrem una sanitat pública gratuïta i de qualitat. Que per tant, el que hem de fer és defensar-la i millorar-la tant com puguem. Gràcies. Us dic una disculpa perquè abans he fet una presentació molt d'estar per casa. I clar, després he vist el didàctic que és, i esclar, és que se m'ha oblidat dir que és professor de la Universitat Pompeu i Fabra, i a més és director del Grets en Conet, que és un grup de recerca en desigualtats en salut. Si no hi ha cap pregunta específica sobre això, li passarem la paraula a Albano i després fem el debat conjunt dels dos temes, us sembla bé?